Bon dia. En primer lloc, em presentaré jo. Soc en Miguel Ángel Gimeno, director de l'Oficina Antifrau de Catalunya, i estic aquí per presentar-les junt amb la senyora Maria José García, que en representació del que és el Consorci de la Universitat Internacional Menéndez Pelayo de Barcelona, Centre Ernest Lluch. Som els organitzadors d'aquest curs, col·laboradors, curs d'estiu 2018, sobre corrupció, desigualtat i confiança. Vull donar en primer lloc el meu agraïment a l'organització, a la Universitat Internacional Menéndez Pelayo, al Consorci, per ser més exacte, perquè concretament el de Barcelona, que és el que representa en aquest centre. Gràcies per acollir-nos, gràcies per la seva col·laboració, col·laboració que ja portem des de fa uns anys, des de 2013, si no recordo malament. Aquest curs d'estiu, com el que avui fem, ens agrada dir-lo d'aquesta manera, és un nou curs d'estiu d'una sèrie que es va iniciar l'any 2010 i que hem anat abordant temàtiques relacionades amb el nostre àmbit de la corrupció, de la voluntat de difondre, la cultura contra la corrupció, però molt especialment perquè volem que aquest curs en realitat sigui més també un fòrum amb el que puguem contrastar les nostres idees sobre els aspectes, sempre molt enriquidors i que ens permeten després que nosaltres puguem elaborar també una certa estratègia en aquest sentit. Ja les parlaran, però hem anat des del 2010, que es va començar la corrupció, amb els aspectes polítics, econòmics, jurídics, fins a l'any passat, que vam estar parlant, vostès el que van ser aquí ho poden recordar, sobre els alertadors, que algun èxit es té, perquè en aquests moments algunes de les persones que van participar representatives o grups ja han introduït dins d'una proposició de llei al Parlament de Catalunya que sembla que té el recolzament d'una gran majoria dels grups parlamentaris i que per tant podem tenir confiança en què sortirà una llei adequada dins del marc competencial del Parlament de Catalunya. Però, en tot cas, ens podem, en fi, aplaudir a nosaltres mateixos, podem celebrar que, efectivament, ha tingut una manifestació de modificació externa de les necessitats que hi ha, que és un dels nostres desitjos. Aquest any volem vincular la corrupció amb la desigualtat i amb la confiança, en les institucions, evidentment. I jo ho volia dir perquè els vincles de la lluita anticorrupció amb respecte a la promoció dels drets humans i amb la promoció del bon govern, aquesta perspectiva està menys desenvolupada amb el que es planteja en un pla teòric, o un pla de conceptes, o un pla d'institucionalitat de les polítiques anticorrupció, perquè moltes vegades fan un tipus de polítiques que són més des d'una perspectiva estrictament liberal, és que funcionen com dues paral·leles que no tenen res a veure, o molt poc a veure, entre el que són la defensa dels drets humans i el que és la defensa de la lluita contra la corrupció. Nosaltres volem establir aquests vincles que hi ha entre una i una altra, i perquè, en definitiva, és cert que en un marc jurídic internacional s'han fet uns estàndards de la forma com es pot facilitar l'accés als drets socials, als drets econòmics, als drets culturals. I això inclou que estiguin a disposició de tots aquests serveis públics, que en definitiva han de ser suficients i han de ser de la qualitat perquè puguin cobrir les necessitats de la comunitat, han de ser accessibles, i aquí ho voldria subratllar perquè és un dels aspectes que nosaltres volem tractar amb aquesta sessió, l'accessibilitat perquè requereix que puguin ser distribuïts, que puguin proveir d'aquests recursos en una sola comunitat, i vull dir en una sola perquè no hi hagi discriminació, que no es faci solament en una part de la comunitat i que estiguin a l'abast de totes les persones. I això vol dir que estiguin a l'abast de caràcter físicament, però també que tinguin informació sobre que existeixes i que poden acudir amb ella. Bé, en el fons el que passa, i això ho vull relacionar també amb el que és en l'altre aspecte, és la confiança, és que
hi ha un cercle viciós de mal govern i que s'actua com els poders públics. Quan actuen els poders públics, malament. Perquè quan s'actua amb parcialitat, amb arbitrarietat o amb desigualtat, perquè no es tracta tothom per igual, és que s'està donant també una prevalença a alguna part de la societat i això afavoreix l'existència de fin. Es dona prevalença als grups de pressió. I un govern que faci aquestes actuacions no és un govern creïble i a més un estat crea un estat de dret que és fràgil i que facilita molt una de les coses que moltes vegades no s'inclou dins del que és l'àmbit de la corrupció, però al meu parer ho és, que és en definitiva aquelles polítiques que són de captura de l'Estat. És a dir, que els que decideixen la política que s'ha de fer en un moment determinat, ja que això determina després moltes coses, no ho fan amb criteris d'interès general, sinó que ho fan amb criteris d'interès particular. Bé, la transparència aquí juga un paper important que jo no m'estendré perquè per això tenim avui tot el debat. De bon govern, de bona administració, de drets humans, parlarem avui perquè aquests són els eixos més importants al nostre parer de la lluita contra la corrupció, o almenys aquesta és la perspectiva que nosaltres volem donar-li. Si la corrupció és sistèmica, com he dit, i incideix en la creació de la norma, s'exclourà a determinats grups socials, segur, perquè es donarà lloc al que jo he qualificat de captura de l'Estat. Si és més episòdica, més limitada, però malbarata també els recursos públics, finalment també lesionarà les institucions i els drets dels ciutadans. Les institucions perquè no actuen conforme al sentit que han de tenir les institucions i, a més, els drets dels ciutadans queden afeblits d'aquesta manera. Volem, ja per acabar, com es diu a l'informe del Consell de Drets Humans de l'any 2013, que la lluita contra la corrupció sigui amb la perspectiva dels drets humans perquè solament així serà plenament eficaç. La lluita contra la corrupció forma part de la defensa dels drets humans, i això també hem de tenir-lo en compte, sense que es puguin continuar amb dues línies paral·leles. Permeti'm, amb el que diu amb unes paraules que són les que diu el prefaci de la Convenció de Nacions Unides contra la corrupció de l'any 2003. La corrupció és una plaga insidiosa que té conseqüències corrosives per a la societat, perquè soscava la democràcia i l'estat de dret, dona peu a violacions dels drets humans, distorsiona els mercats, menyscava la qualitat de vida i permet el floriment de delinqüència organitzada i altres amenaces a la seguretat humana. De tot això, si ho tenim en compte, ens donarà unes certes perspectives que segurament farà, o volem que faci, una societat millor i sobretot un futur millor per a tots nosaltres. Gràcies per haver vingut a aquest curs i torna per inaugurar. Molt bé. Bon dia a tothom. Com a directora acadèmica del Consorci de la Universitat Internacional Menéndez Pelayo, Centre Res Lluc, de Barcelona, els dono la benvinguda en aquest curs sobre corrupció, desigualtat i confiança que ha organitzat l'Oficina Antifrau de Catalunya. En primer lloc, agrair al senyor Miguel Ángel Gimeno, director de l'Oficina Antifrau, i també al senyor Oscar Roca, director de Prevenció de l'Oficina Antifrau de Catalunya, que hagin tingut la iniciativa en l'organització i la direcció d'aquest curs i que hagin confiat un cop més amb el Consorci de la Universitat Internacional Méndez Pelayo de Barcelona per la realització del curs com en anys anteriors. Aquest curs ha despertat un gran interès des del primer moment que es va anunciar. Crec que m'han dit que són 140 els inscrits i això dona idea de l'actualitat i de la novetat del tema. Sens dubte, la corrupció és una de les principals causes de preocupació a la societat i durant el dia d'avui s'intentarà anar a les arrels, a veure quines són les causes, causes d'aquest fenomen complex, amb la intenció de poder trobar solucions. Estic segura que les ponències que es desenvoluparan durant aquest matí, aquesta tarda, també el debat que generarà a les taules rodones,
ens ajudaran a identificar aquestes causes, però amb la intenció de posar remei a aquesta lacra social que tenim, que és la corrupció. Des del Consorci de la Universitat Internacional Méndez Pelayo oferim la nostra col·laboració i estarem molt satisfets de poder acollir altres cursos o seminaris relacionats amb el tema i en col·laboració amb l'Oficina Antifrau de Catalunya, com ja venim fent durant els darrers anys. I ara ja, sense més, ja passo la paraula al senyor Òscar Roca, que com a director del curs em farà la presentació. Moltes gràcies. Gràcies, directora. Molt bon dia a totes i a tots. M'agradaria començar dient que, donant sentit a com encaixa aquesta activitat que avui organitzem amb les tasques o les missions que té l'Oficina Antifrau de Catalunya. Amb una activitat com aquesta complim amb una de les funcions clarament o típicament preventives, que és fomentar el coneixement especialitzat, obrint reflexió i debat al voltant de la corrupció. Bé, el fenomen de la corrupció, per ser combatut de manera eficaç, ha de comptar amb la implicació no només de les institucions públiques, aquesta és determinant, generant polítiques públiques amb sentit, orientades i amb coneixement, però també necessita la implicació de la resta de la societat. En què? En fomentar el que coneixem com a cultura de la integritat. S'hi ha d'implicar el sector privat, s'hi ha d'implicar la societat civil i tot això sense deixar mai, sense perdre de vista mai, el factor individual de les persones. Per integritat entenem la coherència i consistència entre el que fem i els valors, principis i normes que regeixen determinada institució en la consecució de l'interès general. El marc jurídic, per descomptat, és un mínim ineludible, però no ho és tot. L'ètica pública exigeix que les decisions o tries que es fan siguin respectuoses i tinguin cura dels altres. I això no s'assoleix només subjectant-nos a la lletra de la llei, a la lletra de les normes. Cal alguna cosa més. I és que les amenaces a la integritat presenten manifestacions tan diverses com puguin ser la corrupció, però també el frau, les irregularitats o altres menes de conductes que podríem anomenar impròpies. Des de la perspectiva de l'Oficina Antifrau, prevenir vol dir o equival a administrar risc o riscos. Avui hem d'entendre una exigència de bona governança que la totalitat del sector públic assumeixi que la concurrència de poder de decisió i d'accés o de capacitat de decisió sobre recursos públics crea les condicions perquè sigui possible que algú abusi d'aquesta posició que li ha estat atorgada per la confiança de la societat i que amb aquest abús obtingui un benefici particular. Aquesta és la noció, aquesta és la idea de corrupció al voltant de la qual gira tot el debat. I alerta, perquè limitar-nos a confiar en que allò dolent que pot arribar a passar a nosaltres no ens passarà, ja és una manifestació en si mateix de mala governança. Ha arribat el moment, diem nosaltres, o veiem nosaltres, que les estratègies de prevenció siguin incorporades a l'agenda política, a l'agenda directiva de les nostres institucions. Els riscos de corrupció, però, tenen certes característiques que els fan diferents d'altres riscos. En primer lloc, no es produeixen per accident, sinó que hi ha una intencionalitat al darrere. En segon lloc, sovint no podem optar per eliminar el risc, és a dir, a deixar de fer l'activitat en la que hi és present aquest risc. Deixar de prestar els serveis públics no acostuma a ser una opció vàlida. I finalment són riscos que no podem transferir a tercers, com passa amb el sistema d'assegurances. Bé, prevenir la corrupció, doncs, passa necessàriament per administrar o per gestionar aquests riscos. Però aquests riscos, primer, cal identificar-los, avaluar-los i tractar-los adequadament. Només així estem anant a l'arrel del problema.
a les febleses, a aquelles febleses estructurals que faciliten la corrupció. Avui per avui, vostès saben que gestionar, identificar i tractar aquests riscos no és encara una obligació o no és encara un mandat que estigui integrat en totes les institucions. El sector privat ja ha fet avenços importants per la via del compliance, però el sector públic això encara costa, no hem arribat al punt en què això s'hagi desenvolupat. Arribarà algun dia, i espero que sigui més aviat que tard, en què integrarem a les institucions públiques també la necessitat de la gestió responsable d'aquests riscos. I no serà res estrany, ja ha succeït, per exemple, amb els riscos que afectaven a la seguretat i salut en el treball, en què ja forma part de la naturalesa normativa i de gestió de les institucions públiques, que aquests riscos estiguin perfectament identificats i gestionats amb un sistema complet. L'Oficina Antifrau té com a funció assistir a aquells ens del sector públic, principalment, que vulguin treballar en l'enfortiment dels seus sistemes d'integritat, proporcionant-los recursos preventius en tres àmbits concrets. En l'àmbit de l'assessorament, i aquest es basa en la nostra potestat indicativa, en l'àmbit de la formació o de la sensibilització i també facilitant altres eines de suport com puguin ser estudis, publicacions, guies, checklists, etc. Són manifestacions de les actuacions que l'Oficina Antifrau pot fer des del punt de vista preventiu. I aquesta avui, un fòrum de debat obert a la ciutadania en general i amb tots vostès aquí, s'orienta en aquesta idea, a parlar, a reflexionar, a veure quines diferents dimensions poden tenir els aspectes íntimament relacionats amb la corrupció, ja sigui com a causa o com a efecte. Com han pogut vostès comprovar avui, la inscripció i assistència a aquest acte són gratuïts, com ho han estat amb les anteriors edicions i com pretenem que continuï estant en el futur. Des de la perspectiva de retiment de comptes, han de saber que per a la realització d'aquest acte l'oficina ha pressupostat un total de 5.350 euros per despeses de tipus logístic, això vol dir honoraris, desplaçaments, manutenció i documentació de l'acte. La resta d'activitats necessàries per fer una sessió com la d'avui, definició acadèmica, preparació, difusió, inscripcions, execució com la d'avui i avaluació que es farà amb posterioritat, han estat o estaran desenvolupades exclusivament amb recursos propis de l'oficina. Per la seva banda, el Consorci Universitari de la Universitat Menéndez Pelayo a Barcelona, Centres Ernest Lluch, ha contribuït també de manera decisiva a possibilitar aquest acte, amb la cessió gratuïta del local i amb la posada a disposició de manera incondicional, gràcies Maria José, de recursos humans propis del Consorci. Crec que és convenient que tots vostès ho sàpiguen. Com ha apuntat el director, en anys anteriors hem dedicat aquest curs a estudiar temes com la transparència, els lobbies, el finançament irregular dels partits o la protecció de les persones informants, els whistleblower. Enguany, diguem-ho així, encara ens hem volgut complicar més la vida i volem tractar de la desigualtat, de la confiança i la relació que aquests factors puguin tenir amb la corrupció. Si bé es mira amb aquesta seqüència històrica, el que hem fet han estat abordatges concrets sobre riscos o factors que d'una manera o altra posen perill o poden representar un perill per a la integritat o que condicionen o no la corrupció. Podríem dir, quina és la connexió entre la igualtat i la corrupció? La desigualtat és causa o és la conseqüència de la corrupció? Probablement aquí la resposta no sigui senzilla, però em permeto reproduir doncs, les conclusions que crec que podem compartir de Transparència Internacional amb un informe que es diu Corrupció i desigualtat, com el populisme enganya el poble. En aquest estudi, Transparència Internacional conclou que la relació entre desigualtat i corrupció és causal bidireccional. Totes dues interactuen en un cercle viciós
en què la corrupció afavoreix la desigualtat en la distribució del poder i això es tradueix en una desigual distribució de riquesa i, per tant, d'oportunitats. La literatura i recerca existents apunten a que hi ha relació entre la desigualtat en els ingressos i la corrupció. I diríem que la relació és que quan més alt sigui el nivell de desigualtat en els ingressos, més alt és el nivell de corrupció. Tanmateix, aquesta afirmació, que podem dir que en caràcter general és vàlida, també hi ha estudis i alguns molt recents en determinats contextos en què apunten que això no podria ser així. Per exemple, en un recent estudi presentat per la doctora Cristina Basna a l'OCDE, a l'última reunió a París, analitzava el cas dels països europeus excomunistes, on resulta, analitzava el període 1996-2014, i on resulta que succeeix exactament el contrari en aquests països. En aquests països el coeficient Gini té una influència oposada sobre el control de la corrupció al que seria d'esperar respecte de la resta de països europeus. Han passat ja més de 25 anys des de la caiguda del mur de Berlín i aquests països tenen en general nivell de corrupció més alts. És veritat que hi ha una excepció en tots dos, en els dos àmbits, com podria ser Estònia o pel pas de l'Europa tradicional, doncs com Grècia o Itàlia. Però veiem que la regla general o les certeses no tenen per què ser tan categòricament absolutes. Combatre la corrupció només és possible si d'alguna manera podem documentar la situació de partida i després mesurar els corresponents avenços o canvis que es puguin fer. Perquè, és clar, el caràcter clandestí dels actes i conductes en què es materialitza la corrupció fan particularment difícil la mesura d'aquesta en termes reals. I, per tant, disposar d'eines cada cop millors per conèixer els progressos reals que es facin en la lluita contra la corrupció ha estat un estímul constant per a l'evolució dels coneguts com a indicadors de mesura. Un apunt sobre els indicadors de mesura i sobre la seva evolució. Podríem dir que estem avui en una tercera generació d'indicadors. La primera és la basada en els anomenats índexs compostos, que són els basats sobretot en opinions dels experts. De fet, és una de les metodologies encara avui més empleada i que es ve fent així des dels anys 90, és la que utilitza Transparència Internacional amb l'índex de percepció de la corrupció o el Banc Mundial amb l'indicador de control de la corrupció. Com a indicadors de segona generació tindríem pròpiament el que serien enquestes d'opinió, aquestes basades en part en l'experiència directa dels qui responen a les preguntes amb la corrupció. Aquests indicadors també poden tenir o tenen poden tenir certes febleses perquè en el fons són indicadors que recullen més la percepció dels responents respecte a la corrupció que no pas i la corrupció real subjacent. En aquest segon grup d'enquestes d'opinió no puc deixar d'esmentar la que elabora la pròpia oficina cada dos anys, que l'anomenem baròmetre, sobre la corrupció a Catalunya, percepcions i actituds ciutadanes, a què recollim la percepció de la corrupció a Catalunya sobre nivells de transparència, integritat a les administracions i sobre actituds i comportaments de la ciutadania tan importants en aquesta matèria. I finalment tenim indicadors de tercera generació, que són aquells que, els més recents, desenvolupats més recentment, i que se centren en àrees específiques de risc de corrupció i per als quals estan disponibles grans quantitats de dades. Es tracta de tecnologia, de metodologia molt recent, que encara avui té com a feblesa que no permet la comparabilitat entre diferents països, però que és molt prometedora des del punt de vista de capacitat per mesurar. L'exemple potser més evident és el de l'índex públic d'integritat. Bé, aquests progressos són importants, perquè els indicadors han de ser capaços de dir-nos alguna cosa més que alguna cosa va bé. A vegades, quan són fets a nivell global o a nivell estatal, bueno, ens indiquen que hi ha una molt baixa percepció de la integritat d'un país, però
no ens diuen gaire cosa més. Els indicadors han de tendir a facilitar alguna cosa. Han d'oferir claus per identificar les causes que originen la corrupció en un context concret i què es pot fer per millorar-lo. I pensi que això no és un tema menor. Per exemple, la suposada manca de progressos basada en que en algun d'aquests índexs ha servit, per exemple, en el cas de la ex-soviètica República de Moldàvia, per despatxar, per fer fora alguns directius de l'Agència Anticorrupció del país. Basant-se en els indicadors, no es detectaven progressos i això va servir d'excusa, doncs, per fer fora a gent que honestament estava fent tot el que estava a les seves mans per progressar. En tot això, encara s'hi ha d'afegir o podem afegir una altra variable que avui també tractarà, que és la de la confiança. La confiança, segons el Edelman Trust Barometer del 2018, mesura la confiança, o aquest baròmetre mesura la confiança de quatre grans institucions: govern, negocis, ONGs i mitjans de comunicació. El plantejament de base d'aquest baròmetre és que la societat, com a tal, delega importants aspectes del seu benestar en aquestes quatre institucions i que, en conseqüència, la manera en què cadascuna d'elles juga el rol que li pertoca és determinant per la confiança que siguin capaces de generar. Per exemple, en el govern se li assignen els rols de conduir la recuperació econòmica, investigar la corrupció i lluitar contra la pobresa. Com a resultat global d'aquest baròmetre de confiança Edelman de l'any 2018, la constatació és que la confiança es continua sense recuperar a nivell global i que alguns països com són Estats Units o Itàlia experimenten importants davallades. La confiança és un actiu crític perquè sense ella els esforços que els governs puguin fer per prevenir i combatre la corrupció difícilment seran efectius. La confiança ha d'actuar com un detector de credibilitat futura i de la probabilitat que la ciutadania accepti, faci seves i, per tant, acabi donant suport a les reformes que es puguin implementar en matèria de prevenció i lluita contra la corrupció. Des de l'oficina podríem dir que compartim plenament la visió de la professora Susan Rose Ackerman, amb el sentit de que la lluita contra la corrupció ha de ser un camí cap a una fi. L'objectiu no pot ser per se la mera eliminació de la corrupció sota premisses categòriques difícilment realitzades a la pràctica, com és política de corrupció zero. Els objectius han de ser més realistes, han d'orientar-se cap a la millora en conjunt de l'eficiència, la justícia i la legitimitat de l'Estat. La reducció de les desigualtats o bé la recuperació de la confiança en les institucions poden ser un bon exemple que ajudin a trencar el cercle viciós al que abans he tingut ocasió de referir-me. Finalment, ja acabo, justificar d'alguna manera quina serà l'estructura del curs, que respon a la següent seqüència. El primer bloc, que és el d'aquest matí, obrirà amb una ponència que ens ha de facilitar l'aproximació conceptual i que vindrà seguida d'una primera taula rodona en què es pretenen abordar les diferents cares o dimensions de la igualtat. Per això comptarem amb aportacions expertes de caràcter multidisciplinar, des de la sociologia, l'economia, els drets humans o fins i tot la perspectiva de gènere. El bloc de la tarda també està previst que s'iniciï amb una ponència i continuï amb una taula rodona, amb la pretensió d'obrir la reflexió sobre l'actual situació actual i les perspectives per sortir-ne. Tasca aquesta que pot veure's dificultada per la interferència de dos fenòmens, no sé si sortiran, que ja són presents en el nostre panorama de complexitat, com són les polítiques neoliberals o el populisme. No es tracta certament de que el foro aquest sigui per trobar el desllorigador, sens dubte, però sí per apuntar les condicions i els obstacles que caldria remoure per avançar en el bon camí. Possible, del tot sí que s'ha fet recaure la moderació de les dues taules rodones amb dones. A totes aquestes persones que avui col·laboraran des d'aquí dalt, vull agrair que hagin acceptat avui ser presents i col·laborar amb l'activitat.
I a tots vostès, com a assistents, desitjar-los que gaudeixin de la jornada, que animar-los a que participin i prenguin part activa, i recordar-los que a partir de demà els farem arribar per la conducta de comunicació que fins ara hem establert un qüestionari electrònic de satisfacció que serà absolutament anònim i que ens permetrà avaluar el grau de satisfacció amb aquesta activitat i que ens ajudarà a millorar les que en el futur puguem desenvolupar. Moltes gràcies.